El foc començà en un radiador elèctric que es trobava en orbitació de la primera planta d'aquest immoble situat al barri de Sant Francesc d'Inca. A la casa de petites dimensions hi vivia un matrimoni i el seu fill de 36 anys. L'home de 65 anys roman estat crític a l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona amb cremades de segon grau. El seu fill, que l'ha rescatat, s'ha cremat una cama i està ingressat de son espases. La dona ha sortit il·lesa. Els veïnats van ser els primers que van reaccionar al sentir la petició d'auxili d'un jove al carrer perquè es cremava casa seva. Van reaccionar traient les seves pròpies mànegues d'aigua i van intentar calmar les flames que ja sortien per la finestra de la primera planta d'aquest número 20 del carrer Muntanera d'Inca. Molt de renou i quan van sortir de fora, pues, tothom cridant foc, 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 i van sortir, bueno, corrent en pijama i tot. Amb un susto i intentant pagar, van començar a treure mangueres per aturar foc i el que van poder, fins que va venir la policia i el bombero. El foc va afectar directament només l'habitació i no s'ha estès ni a la resta de la casa ni a les altres dues plantes de l'edifici. Van avisar separadors tècnics perquè revisessin això i el que ens han dit és que de moment estigués precintat i que més en van pues, ja mirarien membres de les danys que té per veure si han de tocar qualque cosa, a veure si van de desallotjar definitivament, a veure què és el que han de fer. Els bombers d'Inca van intervenir en l'extinció del foc durant dues hores.